Les entitats empresarials signants del manifest per les execucions de les variants d'Olot i de les preses han concertat una reunió amb el conseller de Territori i Sostenibilitat, Josep Rull, el proper 30 de setembre per exposar-li els arguments a favor de la urgència i el desdoblament de la infraestructura. S'hi troben el Cercle Uram Garrotxa, la Unió Intersectorial d'Empresaris de la Comarca, l'Associació d'Empresaris de la Vall d'en Bas i l'Associació de Joves Empresaris de la Garrotxa, però també la Federació de Veïns d'Olot i l'Associació de Comerciants, així com altres entitats supracomarcals com la Cambra de Comerç o la Patronal de la Petita i Mitjana Empresa. Els empresaris volen el desdoblament per a tot el tram de la variant, tant a Olot com a les preses i a la Vall d'en Bas. Justifiquen la seva demanda per l'increment sostingut de trànsit rodat que està patint la travessera de les preses. Tal com va explicar Olot Televisió, a hores d'ara el trànsit que passa per Bracons encara no ha arribat als 9.000 vehicles al dia que es van preveure en la seva obertura, una mitjana de 4.500 vehicles per sentit. Tot i així, la dada s'acosta. El juliol van passar-hi una mitjana de 3.970 vehicles en direcció a Olot, la dada que ressalta el govern municipal d'Olot per demostrar l'èxit de la promoció turística a la ciutat és utilitzada per les entitats empresarials per evidenciar la necessitat de dos carrils per banda en tot el recorregut de la variant, també el seu pas per la Vall d'en Bas. Els empresaris alerten que un futur cicle econòmic expansiu pot col·lapsar l'actual travessera de les preses i també una variant d'un sol carril per banda. Un altre argument que esgrimeixen les entitats empresarials és el de l'impacte ambiental. Consideren que la diferència d'impacte entre una carretera de dos o quatre carrils és inapreciable i, en canvi, una variant d'un sol carril per banda pot comportar una major contaminació atmosfèrica i acústica. Segons argumenten, una carretera d'un sol carril per sentit comportarà un alentiment excessiu del tràfic rodat, del qual un 20% són vehicles pesants. Aquest matí l'alcalde d'Olot ha inaugurat la jornada d'entrega del reconeixement de les Viles Florides. Josep Maria Coromines es manté ferm en l'acord signat el passat mes de maig amb els alcaldes de les Preses i la Vall d'en Bas, on apostava per una variant d'un sol carril per banda al seu pas per les Preses i la Vall d'en Bas. Jo estic d'acord amb aquesta postura i em mantindré en aquest pacte que vàrem signar, perquè crec que en aquests moments pesa més la urgència de que es faci l'obra que no pas la discussió tècnica de si ha de ser desdoblada o no. No desdoblada vol dir 3 quilòmetres en les mateixes condicions que està a Bracons, per tant, no crec que sigui molt rellevant. Hi ha mesures compensatòries que es podrien posar perquè aquest impacte en quant a temps no fos tan important i, per tant, davant la possibilitat de que es pogués fer l'obra aviat, jo prefereixo la unitat i renunciar a alguna cosa en què jo estic convençut de que seria bona i, per tant, als empresaris els he explicat, ho entenc perfectament, però jo el que vull és que es faci el més aviat possible, que es faci amb unitat i que siguem... crec que el valor de tres alcaldes defensant una determinada postura doncs, té un pes important a nivell de la conselleria. Els empresaris conclouen en el comunicat que han fet arribar als mitjans que mantenen el respecte màxim vers els valors paisatgístics i mediambientals del territori, però recorden que la Garrotxa és una comarca que tradicionalment ha sabut trobar l'equilibri entre l'evolució socioeconòmica i el respecte al medi que l'envolta. Alerten que el turisme, la indústria i l'exportació de la Garrotxa poden perdre capacitat competitiva si les infraestructures que l'acompanyen són insuficients i ineficients. La reunió dels empresaris amb el conseller de Territori i Sostenibilitat coincidirà en el temps amb la trobada que els alcaldes tindran amb la conselleria per veure com avança el traçat de la variant projectat a les preses i la Vall d'en Bas. Les peticions i els arguments que donaran uns i altres seran difícilment conciliables.